Santa Margarida de Montbui ha rebut aquest diumenge la cantant de cançons infantil d'Amaris Gelabert. La sala Auditori Montàgora es va omplir de gom a gom, tot respectant les mesures anti-Covid, com un aforament del 50% i exhaurint les entrades dies abans per veure en directe l'espectacle musical i familiar de la pedagoga i musicoterapeuta que triomfa a xarxes socials amb les seves cançons destinades als més xics, com ara Bon dia o Mou el cos. YouTube acumula més de 2 milions de seguidors. És tot un fenomen entre el públic més jove. Diumenge a les 12 del migdia començava l'espectacle familiar i musical Concert en família per a famílies, una representació nascuda durant el confinament, quan Damaris Gelabert va oferir 5 concerts en directe des de casa seva, animant i fent costat als infants i també a les seves famílies per fer-los passar més amè el confinament i disfrutar d'una estona entretinguda. L'èxit va ser tal que ara aquesta representació nascuda per la pandèmia l'està duent als escenaris. Després de trepitjar aquest passat cap de setmana a la comarca de l'Anoia, d'aquí a l'estiu, Damaris Gelabert farà parada a ciutats com Granollers, Vic, Badalona o Cornellà, entre d'altres. A Montbui va sonar el repertori més conegut de la cantant infantil, creant molta emoció i animació entre el públic.